Florentina Jennifer pareja Alstad declarada vencedora del FINA World Player 2013, màxim reconeixement individual del waterpolo mundial. L'atacant del Sabadell i la selecció ha arrasat en les 674 votacions emeses entre representants de les federacions integrades en la FINA, els comitès d'alans i experts del món aquàtic. Traduït a percentatges, Jennifer ha acaparat el 59,3% dels sufragis, imposant-se a la seva companya Laura Ster, 29,3%, i uneix aquest títol al de millora jugadora europea, que va conèixer en la recta final de 2013. En aquesta memorable temporada, Jenny ha guanyat tots els títols possibles com a jugadora: Supercopa, Lliga, Copa del Rei, Champions, Supercopa d'Europa i el Mundial, defensant els colors d'Espanya. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.